Bueno, senyors, acabeu d'arribar a lo que seria la nostra nova carpa, la Tomassa. Primer vam començar amb la Berta i ara anem amb la segona carpa, la Tomassa. Veniu cap aquí un momentet, perquè nosaltres ara el que anem a fer és visitar el que seria l'interior. Però abans m'agradaria explicar-vos una miqueta què és. És una cúpula geodèsica de 15 metres, totalment diàfan. A dins s'hi poden fer espectacles, celebracions. Nosaltres també fem tallers, com aquest d'aquí, que és on estrenem, aquí a la plaça del Padi de Valls. Mireu tota l'estructura i la visual que pot arribar a tenir una carpa d'aquestes dimensions. Voleu veure com és? Més o menys una miqueta? Vinga, seguiu. Bàsicament, amb aquests 200 metres quadrats podem fer un dels tallers més grans que s'hagin fet mai. Ja no només per superfície, que segur que n'hi ha més superfície, sinó per la visual, per l'alçada i per la capacitat de posar-hi material. Aquí tenim la zona, bàsicament, d'equilibris, d'acord? Doble cable, doble trapezi, bueno, dos trapezis, de fet doble no seria la paraula exactament, passaríem per aquí, tres boles d'equilibri, de diferents tamanys, tenim llits elàstics, tenim capacitat de posar-ne fins a 5, per les característiques de l'espai i les necessitats, aquí només n'hem posat 2. L'espai infantil, per tenir un petit espai per poder posar-hi activitats pels nens més petitons, un mini trapezi, assegurat, l'espai de psicomotricitat, petits equilibris, jocs perquè els nens puguin estar, i una curiositat que tenim aquí, que és el simulador llançador de ganivets o d'astrals. Avui ho fem amb dards i es pot fer amb diferents eines. Ara ja estem fora de la Tomassa, aquí tenim la grueta i aquest seria l'espai que nosaltres necessitem. L'estructura realment necessitem molt poca, no hi ha motor funcionant, està calefactada per dintre. Si teniu ganes de veure la Tomassa, companyia Passabarret, us l'ensenyarem personalment.